Després de les vacances d'estiu, setembre convida a tornar. Tornar al cole, tornar al treball. I que el món fallera ajuste el seu rellotge emocional. És hora de traure les falles al carrer. Que el treball dels nostres artistes isca dels tallers. Temps d'orxata i fartons. O frenar amb distància de seguretat, però més unides que mai. Donar exemple de responsabilitat a la resta de la humanitat. Viure amb germanor i comboi les nostres tradicions. Ah, i refrescar-nos. Comunicar al món sencer que prometeren tornar. I així estem. Atresorem una joia patrimonial. L'art i la creativitat necessiten renàixer de les cendres. Ha arribat l'hora de cremar i tornar a crear. Pren la metxa. Diputació de València.